77 produccions en la selecció oficial, a les que hem d'afegir 3 fora de concurs. Per tant, a la pantalla del Casino Municipal veurem 80 pel·lícules durant aquests 8 dies de festival. Són el bo i millor que tenim del cinema en català, és una finestra en què veurem la inquietud que hi ha en el país i els temes que preocupen, perquè tenim joves directors, directores que realment copsen aquesta realitat i la traslladen en imatges, i realment el cinema compleix aquesta funció de pedagogia, educació, entreteniment. Mantindre el festival a Roda no és fàcil, som un municipi petit, un municipi amb els recursos, com tots els municipis, però amb els recursos econòmics limitats, i fer una aposta important per nosaltres és i segueix sent l'aposta cultural més important que hi ha a Roda des de ja fa uns quants anys. L'assalt final és inevitable. Jo quan vaig llegir el guió vaig dir, hòstia, això és una superproducció, no? I pensava, això com sortirà, no? I m'he gravat tot en una habitació. I al principi va ser una mica estrany, perquè aquí has de mirar, anàvem posant una sèrie de punts i de coses. I aquí surts i veus tot Barcelona, aquí estàs lluitant i clar, tu no veies res, no? Hi havia els Miquelets. Ha sigut un rodatge molt atípic, ha sigut un rodatge que l'hem esplaiat en tot un any i l'hem rodat completament en un plató croma. Jo crec que hi ha unes ganes de participar, que aquesta pel·lícula es faci, i jo crec, i sempre ho dic, que la perseverança que han tingut el Heiko i l'Anna Bofarull ha sigut impressionant. Volia intentar de pujar-la. Jacint Verdaguer és molt conegut com a poeta, com a literari, però és poc conegut com a muntanyenc, explorador i home èpic. El nostre repte era també ser fidels a la ruta que va fer Jacint Verdaguer a l'estiu del 1882. I avui, per tant, tenim una ruta marcada pel Pirineu, la tenim escrita de mà de Verdaguer, però sobretot després amb aquesta visió contemporània de la mà d'en Bernat, i la tenim ara en el format audiovisual. Segur que Verdaguer, si no fos, si estiguéssim en un país normal, doncs se'l tindria amb una altra consideració molt diferent de com se'l té. El que hem treballat amb la gala, evidentment, és un homenatge a la direcció de fotografia. Agafarem una mica el relleu de l'espectacle que l'Anna Moliner i jo portem fent des de fa 4 anys, el You Say Tomato. Molt encantats de treballar per la cultura i pel cinema d'aquest país. Gràcies per venir i fins